Dia a tothom i benvinguts i gràcies per ser aquí i per compartir aquesta jornada en la que iniciem una col·laboració estreta entre el Campus de Patrimoni Natural i Cultural i l'Institut Català de Recerca en Patrimoni Cultural. Ens sembla que en el projecte dels campus de la Universitat de Girona la col·laboració amb l'Institut de Recerca en Patrimoni Cultural és una bona avinentesa per aprofitar les capacitats i les potencialitats de cadascun de nosaltres i ens semblava que aprofundir en la col·laboració entre uns i altres era un factor que sumava i que ens permetia doncs, avalar la idea que en l'àmbit del patrimoni estem davant d'una qüestió central del temps present i del temps futur. Jo crec que aquesta idea del patrimoni immaterial i el desenvolupament local és una qüestió bàsica en la que voldria insistir una mica, per deixar molt clar que, contràriament a l'opinió de molta gent, la noció de patrimoni, entesa en un sentit ampli i global, no és una qüestió merament intel·lectual que practiquen persones que s'hi dediquen d'una forma específica, sinó que treballant el patrimoni i invertint el patrimoni com a invertir en cultura és una opció de futur. És una aposta en un context en el que conceptes com la sostenibilitat i el patrimoni s'apunten a la idea del desenvolupament local. I això, naturalment, em sembla que es percep i es mesura d'una manera inversament proporcional segons la grandària del territori. Molt sovint, jo explico que és molt més gran l'impacte en el desenvolupament local d'un museu a Esterri d'Àneu o de Can Tron a la Vall d'en Bas que determinats grans equipaments a la ciutat de Barcelona. I que aquesta és una qüestió central per entendre de quina manera l'exploració i el treball en l'àmbit del patrimoni són factors que incideixen en la vida social d'un territori i en el seu propi desenvolupament local. Vull dir, doncs, que aquesta és una línia estratègica que compartim i que ens sembla que és important per tal de donar un encarrilament als treballs al voltant del patrimoni. La segona qüestió que volia remarcar és que des del meu punt de vista, i aquesta és una qüestió que pot ser discutible, però des del meu punt de vista, la noció de patrimoni és més integral que no pas la dicotomia material-immaterial. En el fons, el patrimoni material és aquell que permet una constància física i tangible d'idees, pensaments, tradicions i vivències que són en essència immaterials. És a dir, una taula gòtica és patrimoni material, però la iconografia que hi ha darrere aquesta taula gòtica, la cultura que hi ha darrere aquesta taula gòtica, les escoles pictòriques que hi ha al darrere, tota una tradició pel que fa a les formes d'ensenyament, de difusió de la doctrina del cristianisme en el món de les esglésies, de la societat medieval. Tot això no deixa de ser una expressió d'un pensament immaterial que es concreta de forma física en determinat patrimoni tangible. Fins al punt que, perdoneu-me l'exageració, el patrimoni material seria el patrimoni físic i el patrimoni immaterial seria metafísic. És a dir, vist i entès com aquell conjunt d'evidències i de tradicions que es transmeten i que s'adequen i que s'actualitzen i que, naturalment, no tenen una concreció física perdurable perquè és en la seva pròpia itinerància
secular que es van acumulant com a patrimoni immaterial. Posem per cas les falles del Pirineu, els focs, la cultura del foc, o la Patum de Berga, o els castellers. Ja ho sabem que és una tradició en construcció, ja ho sabem que cada any és diferent de l'any anterior, ja ho sabem d'on venen, ja ho sabem a on enfonsen les seves arrels, però en el fons és evident que aquestes tradicions immaterials es materialitzen de forma recurrent en el temps, en part perquè provenen de tradicions atàviques, telúriques, d'orígens sovint precristians i que tenen molt a veure amb el cicle estacional, amb les formes de vida, amb la lluita per la supervivència i totes aquelles coses que conformen una manera d'entendre la vida de les societats humanes. Jo crec que aquest enllaç entre, perdoneu-me-vos altre cop, lo físic i lo metafísic és el que ens aporta en el terreny del patrimoni immaterial alguna de les experiències que, per exemple, ara nosaltres tractarem des de l'Institut i que explicaran en Jordi, l'Antoni i la Saida a través d'aquest programa europeu que intenta incentivar la identificació d'un fitxer de bones pràctiques al voltant del patrimoni immaterial. Però jo crec que això que avui fem és justament un intent de conèixer des d'àmbits diferents, començant per l'alcalde de la Vall d'en Bas i continuant pel Michael i continuant després per l'experiència recent de l'Institut, anar presentant el que són les evolucions i la inserció d'aquests programes al voltant del patrimoni amb el concepte A, de sostenibilitat, i B, de desenvolupament local. I amb aquestes idees genèriques, per dir que comencem, passo la paraula a la Saida Palou, que farà la presentació dels ponents i moderarà la sessió. Bé, bon dia, moltes gràcies, Quim, i benvingudes, benvingudes tots. I bé, pel que veiem, doncs, tenim una representació territorial molt significativa. Veiem gent doncs, del Matarranya, de la Garrotxa, del Vallès, a Girona, òbviament, de Barcelona, de les Terres de l'Ebre, també del Pirineu, la Catalunya Central. Per tant, una bona representació del territori i més enllà també d'aquest nostre territori de referència i persones doncs, que veniu del món de la recerca, la gestió, els sectors culturals, en fi, persones interessades en aquesta trobada del patrimoni immaterial i la seva relació amb el territori, les comunitats locals i amb aquestes premisses que Quim Nadal sobrellava ara, la idea de desenvolupament dels territoris, desenvolupament en molts sentits i també la premissa o el concepte de sostenibilitat que també estarà present a la sessió d'avui. Bé, jo molt breument us indico algunes qüestions pràctiques de la sessió i ja donem pas doncs, als ponents, que és del que va tot això. Bé, la sessió consistirà en aquestes tres exposicions dels ponents. Tindran una durada d'uns 20 minuts a tot estirar, cadascun d'ells. I al final de tota la sessió doncs, obrirem un torn de paraules. Per tant, ara en aquests moments, mentre hi hagi les seves exposicions, si teniu qüestions, comentaris, els podeu anar apuntant en el xat, els anirem recollint i al final, doncs, com us comentava, obrirem aquesta sessió doncs, més horitzontal de diàleg amb els minuts que tinguem, perquè hem previst que tot estirar, aquesta sessió pogués durar una hora i mitja, una miqueta més, però no ens n'aniríem massa més enllà d'aquí. Recordeu que el format de la presentació és webinar i en aquests moments tots els assistents teniu la càmera i el micro silenciat, però sí que al final qui ho desitgi doncs, podrà aparèixer en pantalla i d'alguna manera doncs, aproximar-nos una miqueta més perquè en fi, tota aquesta qüestió digital té oportunitats però també té aquesta fredor de vegades que veiem els noms i no hi posem rostre. Per tant, al final qui ho desitgi doncs, podrà fer-se visible. Us recordem també que la sessió s'està enregistrant i que es podrà visibilitzar a través del canal de YouTube dels campus sectorials. Així mateix rebreu l'enllaç de la
de la sessió enregistrada i, per tant, doncs, cadascú el podrà tenir immediatament en el seu correu. I també, com heu pogut veure a l'inici de la sessió, la caràtula, tenim un hashtag, per si algú doncs, el vol compartir a les xarxes socials, Noves Mirades Turisme Patrimoni. Coixinet, Noves Mirades Turisme Patrimoni. Us presento de forma bastant ràpida els tres ponents i ja donaríem la paraula doncs, al primer de tots, que ens parla d'una mica de lluny, però de molt a prop del territori. Serà Michael Atwood Mason. Ell va fer el seu doctorat en el camp del patrimoni cultural intangible, va passar 29 anys a la Smithsonian, ocupant diferents rols. I, finalment, com a director del Centre de Tradicions Populars i de Patrimoni Cultural. Va iniciar un nou programa en temes de sostenibilitat cultural que posa el patrimoni al servei del desenvolupament comunitari. Per tant, aquesta relació entre patrimoni cultural immaterial i comunitat, que és una de les idees fortes que creiem que ens explicarà i que al llarg d'aquesta sessió d'avui doncs, tindrem present. Bé, aquest programa ha realitzat projectes a diferents parts doncs, del globus, en Amèrica, al Bhutan, a Catalunya, als Estats Units, d'Amèrica, com deia, a la Xina fins i tot. Per tant, una experiència local i global, crec que és la que ens presentarà. Us presento també de forma sintètica, les presentacions les podríem allargar més, però la idea és donar-vos aquí només una petita píndola. El segon ponent que tindrem, que és Lluís Amat. Lluís Amat es presenta ell mateix com a mestre circular. Ens enfatitza aquesta qüestió de circular en el sentit que ha estat mestre de primària, de secundària, d'escoles d'adults, de gent gran, a l'escola Taller d'Olot, ha participat en els AMPAs, per tant, el món educatiu és el seu món i se'l sent molt seu i, per tant, ha estat a totes les capes, entenem, d'aquest espai. Ell creu molt en l'educació. De fet, considera, i és un element de la seva presentació, considera l'educació com una eina poderosa de canvi del món. I en aquests moments, Lluís Amat doncs, és des de l'any 2015 alcalde de la Vall d'en Bas. Per tant, també des d'aquesta òptica política institucional doncs, també ens parlarà del patrimoni en aquest lloc de la Garrotxa tan especial. I finalment, la tercera ponència doncs, anirà a càrrec de Jordi Molló, Antoni Rojas i jo mateixa, tot i que aquí parlaran doncs, seran Jordi Molló i Toni Rojas. Jordi Molló és doctor en Antropologia Social i Cultural, té una llarguíssima trajectòria en inventaris de patrimoni cultural i immaterial, per tant, un home de territori, de terreny, que es posa a tots aquells racons de Catalunya a buscar i identificar aquests patrimonis immaterials i amb aquesta capacitat d'identificar-los i d'inventariar-los. I actualment Jordi Molló és el responsable tècnic del desenvolupament d'aquest projecte LIFES, que us explicarem amb una miqueta més de detall i que doncs, estem portant des de l'Institut de Patrimoni conjuntament amb altres socis. En aquesta ponència doncs, també comptarem amb l'Antoni Rojas. L'Antoni Rojas és historiador, és doctorant també en el camp de la història actualment i és tècnic de projectes i comunicació de l'Institut Català de Recerca en Patrimoni Cultural. Bé, fetes aquestes ràpides presentacions, doncs comencem perquè això va d'escoltar-nos, de parlar i d'aprendre i en aquests moments doncs, li passo ja la paraula a Michael Atwood, si està preparat, si ha de penjar el PowerPoint i per tant, doncs, moltíssimes gràcies per estar aquí també per aquest decalatge horari, aquesta distància horari i l'esforç doncs, que per nosaltres acabem de fer el cafè de mig matí i, per tant, en el teu cas, és un altre. També estàs aquí. Gràcies, Michael, i endavant. Gràcies. Moltes gràcies per la invitació i també per l'oportunitat de compartir amb vosaltres una perspectiva que hem desenvolupat des de la Smithsonian ja 8 anys. Abans de res, reconeixo diferents amics i socis entre la gent aquí. M'alegra molt que hi ha gent com qui he pogut col·laborar, inclòs en Meritxell Martini Pardo i en Xevi Collell,
I tant, l'alcalde Lluís Amat. Bueno, un plaer compartir amb vosaltres. Són les 6:15 aquí. Vaig a poc a poc, però arrenquem. A compartir. Es pot veure? Sí, tot correcte, gràcies. Molt bé, gràcies. Avui voldria presentar les dimensions culturals i socials de la sostenibilitat cultural des de la meva perspectiva. És important entendre la situació actual i el context en què hem desenvolupat aquest concepte. Explicaré una mica el concepte en si i després explorarem els beneficis potencials i els reptes potencials que implica utilitzar la cultura, el patrimoni intangible com a una eina del desenvolupament local, perquè fa falta, crec, reflexionar una mica en el que pot anar bé i no tan bé. Ara mateix estem vivint ja unes dècades una globalització molt forta. Tenim un nivell d'urbanització, no sé per què, per aquestes paraules en acció em costen aquesta setmana. Ara mateix hi ha més persones vivint en ciutats que en contextos rurals per la primera vegada en la història del món, que canvia molt la forma en què interactuem entre nosaltres com a persones i també amb la naturalesa. Canvia molt les tradicions i les implicacions que existen en l'intercanvi. Abans parlàvem de comunitats i històricament tenia la possibilitat d'enfocar en un local. Ara, en els contextos urbans, parlem més de red, de xarxes, de gent que formen també comunitats, però amb uns dimensions diferents. El comerç internacional també ha transformat la consumpció d'objectes. Ara mateix una tassa de butan és fet a la Xina i no materialitza res d'un patrimoni. També vivim una migració massiva que experimenteu a Catalunya, igual que als Estats Units, que canvia molt, implica una esbaranya més fort i més ràpid de diferents cultures. La tecnologia informàtica també ha transformat com aquesta interacció que tenim ara mateix, facilita l'ús de diferents llengües amenaçades, com el català, però també la producció de mitjans cada vegada més exclou les cultures minoritàries. Té les coses positives, els aspectes negatius. També tenim organitzacions i normatives internacionals, sempre arranco amb la Declaració Universal de Drets Humans, però en aquest context és molt important pensar en els convenis d'UNESCO, per exemple, el conveni de la diversitat d'expressions culturals, que
es centra en protegir i promoure la diversitat d'expressions culturals, òbviament. Crea condicions perquè floreixen les cultures i interactuen de manera beneficiosa mutualment. Bueno, un somni, no? un ideal més que una realitat, però val la pena pensar en les possibilitats. També hi ha un èmfasi en el respecte com una base per a les interaccions. A més, ara mateix, no sé, ara sí. El conveni de la salvaguàrdia del patrimoni cultural intangible també es centra en el respecte, en salvaguardar el patrimoni cultural immaterial, però no ha creat una base igual per tots. I a més, tots els convenis d'UNESCO es dirigeixen dels governs dels estats, que és molt diferent que la salvaguàrdia del patrimoni immaterial que té els arrels a les comunitats, que poden ser de 20 persones, poden ser d'un país, però la dificultat d'aplicar el conveni d'una manera que garanteix la presència i el protagonisme de les comunitats i els individus que mantenen la cultura intangible. Òbviament, també tenim els objectius de desenvolupament sostenible que per fi han inclòs ciutats i comunitats sostenibles i salvaguardar el patrimoni natural i cultural com a aspectes explícits del desenvolupament sostenible. Bueno, una mica el context en què treballem. Ara, el concepte de la sostenibilitat cultural. Hem elaborat aquesta resposta a la situació global per utilitzar, per fer coses amb la cultura, per fer resposta a aquesta situació de canvis radicals que hem viscut. I explico una mica, tenim una definició funcional que és molt tècnica i una mica llarga, però la sostenibilitat cultural és una pràctica de recerca recíproca i generativa que fomenta les relacions socials, genera coneixement sobre l'ecologia sociocultural i guia intervencions ètiques i diverses que milloren la vitalitat i benestar de comunitats específiques i aspectes apreciats de la seva vida expressiva. Una mica complexa, però en pràctica tenim quatre punts molt importants. La sostenibilitat cultural afavoreix les relacions socials. Sempre comença un projecte amb relacions existents. En segon lloc, genera coneixement sobre l'ecologia sociocultural. Sempre implica crear més entendament, més coneixement de la situació actual de les comunitats. El tercer punt, la sostenibilitat cultural sempre guia diverses intervencions que són ètiques i tenen com a repte millorar la vitalitat de la comunitat o un aspecte de la seva vida expressiva. Aquesta diferència és molt important. Va,
va tenir una conversa molt important fa molts anys amb una comissari del Museu d'Història Natural de la Smithsonian, que treballa molt amb les comunitats indígenes aquí als Estats Units. I em va explicar amb certa passió que era impossible centrar-se en un aspecte del patrimoni material en les comunitats on treballava, justament perquè hi havia una epidèmia de suïcidis. Bueno, també apunto que hi ha gent que ha explicat, han criticat el nostre model, perquè no som solament interessants en les expressions culturals, sinó en el paper que juguen dintre el benestar i vitalitat de les comunitats. Idealment i freqüentament, quasi sempre, les dues coses es fan junts. Al final, sempre un projecte de sostenibilitat cultural sempre inclou seguiment i avaluació, disculpen. És important profunditzar una mica el model ecològic que utilitzem. Tenim de base la recerca de Schippers i Grant, dos etnomuseològics que han desenvolupat un model per a la vitalitat d'una gènere de música, però han identificat cinc dominis o àrees d'importància: aprenentatge i ensenyament, o sigui, hi ha gent que volen aprendre, hi ha profes, hi ha oportunitats, hi ha llocs per practicar i presentar la forma expressiva. Portadors de tradició i comunitats, l'actitud de la comunitat amb una expressió específica. Pot ser que els gusts canvien amb temps i es perdre una tradició perquè la gent no vol escoltar més. Mitjans i indústries culturals són molt importants i el Centre de Tradicions Populars hem desenvolupat molt els mitjans digitals per comunicar i visibilitzar diferents projectes, diferents expressions culturals. Infraestructura i normatives també. Penseu en l'òpera que requereix teatres i tota una preparació per a les actuacions que, diguéssim, no es fan falta per tocar la guitarra. O pensant també en la bona introducció del senyor Naval, les infraestructures per a la pràctica dels castellers, que formen part de la infraestructura necessària per mantenir aquesta tradició tan important actualment a Catalunya. Finalment, el món dels contexts i construccions és el més difícil i més complex. Són aquest tipus d'assumptes de preferències culturals. Pensem en l'exemple de l'entrada de dones en la tradició dels castellers, per exemple. Fa 50 anys va ser impossible contemplar-hi i ara mateix és absolutament comú.
Els contextos i construccions canvien més a poc a poc que altres coses normalment. Bueno, aquí tens 39 diferents factors amb més detall, però es pot entendre que l'anàlisi que utilitzem és molt, molt detallada i profunda. Bueno, el procés de la sostenibilitat cultural sempre s'expressa de la mateixa manera, més o menys. I aquí presento un procés ideal, diguéssim. Sempre arrenquem amb relacions socials, formem la idea, formem un equip amb reptes, amb metes ideals. Passem a l'etapa de recerca, que pot ser un mapeig cultural, que, com vam fer a la Val d'en Bas, o pot ser un inventari més tradicional, pot ser documentació de diferents tradicions per transformar-les en experiències de turisme. Després hi ha una conversació, una interacció amb la comunitat per formar una visió comú. Això per a nosaltres està al centre perquè és el més important. És que per a nosaltres aquesta part és absolutament imprescindible. De la visió comunitària surten projectes específics que després s'avaluen. Bueno, entendrem que a la Val d'en Bas havíem arribat a la visió comunitària justament al moment que va arribar la pandèmia i això ens ha frenat una mica, però bueno, endavant. En Lluís explicarà una mica més els detalls de com vam respondre. Bueno, la idea crítica, la idea principal, la motivació de tot això és posar la gent al centre del patrimoni. Al fons, la idea és democratitzar el patrimoni i col·laborar directament a la comunitat per identificar les metes i identificar les formes d'expressió més importants per col·laborar en salvaguardar-les. Bueno, beneficis potencials. Passo a això i vaig decidir utilitzar exemples de la gastronomia justament perquè és molt immaterial i té moltes expressions molt materials, com ha explicat en Nadal. És exactament el repte i molt interessant. Bueno, pot ser que un procés patrimonial augmenta la valorització cultural que té una tradició dintre d'una comunitat. Aquí tenen la producció de sal a Anyana, al País Basc, que és un lloc de patrimoni mundial i, òbviament, com la tradició és contínua, tenim molta experiència, molta sabedoria tradicional que forma part de la producció de la sal. La gent que participen dintre un procés de sostenibilitat cultural normalment milloren sus habilitats de comunicació, o sigui, freqüentament hi ha idees, experiències, tècniques, habilitats que la gent aprendrà
aprèn d'explicar millor i perquè normalment moltes vegades aquestes coses que queden fora de la conversa i aquestes aquests processos normalment forcen que s'expliquen més explícitament. Sabem també que el poder de la història personal té un moment molt important en aquest moment de la història. La història local, la història d'una família, la història personal d'un individu, tenen un impacte molt important que reforça la identitat de la persona. Aquest exemple uso de Mas Deutsche al priorat, perquè és sumament interessant. La família ha transformat la seva història com a família, productors de vins, en una marca internacional molt, molt potent. Pot ser que es fa un tesis sobre això. Bueno, també genera noves experiències per als visitants als llocs. Aquí he posat la transformació del street food en una experiència cultural molt important que s'ha exportat de l'Àsia a diferents llocs. També es pot transformar la producció de diferents tipus de productes locals en una experiència per als visitants al lloc. Aquí tenim un monument de les vasilles de tradicionals de fer vins a Armènia, per exemple, però hi ha molts exemples que podem posar. Vivem també la revitalització de tradicions gastronòmics que s'han perdut, però es torna a fer. Hi ha innovació en tradicions gastronòmics. Aquí tenim gastronomia alta. Els artistes de la gastronomia sempre utilitzen a la base tradicions gastronòmiques del seu lloc. Compartir aquestes tradicions genera cohesió social dintre grups, però també entre grups, que construir ponts entre grups nous que han entrat recentment en la societat. Molt important en un lloc com Washington o com a Catalunya, on hi ha moltes comunitats noves. Bueno, els reptes potencials, i acabo molt ràpidament, inclús la generificació de diferents expressions. Aquí tenim la famosa cartula dels paelles de Barcelona, on es pot escollir diferents paelles, però tot es fabrica com un producte i menys com una tradició, menys es va crear una estandardificació. Altra cosa molt difícil en aquests processos és la captació de beneficis per part dels elites. És molt, molt comú això en tot el turisme i passa també amb la PCI. Bueno, acabo aquí i agraeixo altra vegada més la possibilitat de compartir amb vosaltres. Poso dintre el xat un article que la Meritxell Martín i Pardo i jo hem publicat fa poc en els anals de PEOC per compartir més de la teoria de la sostenibilitat cultural.
Gràcies. Moltíssimes gràcies, Michael, i també per aquest català que ens ve de lluny. Disculpeu, estava parlant amb el vídeo tancat. Gràcies per la ponència, per aquest català també que ens ve de lluny, però que també ens és molt proper. Aleshores, guardem les preguntes per al final i, mentrestant, doncs, si en Lluís Amat ja pot anar preparant la seva presentació i així es donem continuïtat. I bé, molt interessant el que explicaves, aquest model ecològic lligat al concepte de sostenibilitat. I jo voldria reforçar, ja en parlarem al final, qüestions com aquesta visió comuna de la comunitat en relació al patrimoni cultural immaterial. Aquesta idea de cohesió, de compartir, de visió comuna com un dels punts essencials que remarcaves en aquests projectes. Aquest repte o aquesta possibilitat de la implicació de diferents grups, diferents col·lectius d'una societat, que sempre són heterogenis i, per tant, doncs, això també ajuda en aquesta cohesió social, que és un dels reptes que hem de treballar moltes societats d'avui dia. I bé, i al final tocàvem qüestions de turisme, també són ben interessants. Veig que en Lluís ja està preparat o quasi preparat, per tant, jo estava fent temps. Callo, Lluís, i tota teva la sessió. Ja està. Molt bé, molt bon dia a tothom. Una abraçada especial a Michael, ja us explicaré tot una mica. Deies, Saida, que jo comentava, quan parlo de que l'educació per mi és l'eina més poderosa per canviar el món, ho crec fermament i ho crec posant en el mateix sac l'educació i la cultura. Perquè conèixer, saber, ens fa lliures i, per tant, ens dona coneixement i podem tirar endavant les coses. Sense més preàmbuls, començant i agafant, que en Quim Nadal ens parlava d'aquella taula gòtica, del físic, del metafísic, i el fet que en Michael ens acaba de parlar del que significa el procés de sostenibilitat cultural i sempre comença per relacions socials, no? Per les relacions personals. I jo per explicar-vos el projecte i el que hem fet aquí a la Vall d'en Bas, que li hem dit Som Vall Bas, tot comença, i us ho vull ensenyar abans de posar la presentació, tot comença, feia dies que ho buscava perquè jo sabia que ho guardava, us ho ensenyo, tot comença amb això. Aquí posa la cultura que ve. Què té a veure amb el que us explicaré? Amb les relacions personals, precisament. Us explico i comparteixo. A veure, anem cap aquí. Molt bé. Suposo que ho veieu, eh? Sí, eh? Vale. Sí, perfecte, Lluís. Molt bé. Per què us he ensenyat això de la cultura que ve? Jo crec que he de començar per aquí, perquè de vegades les coses tiren endavant precisament gràcies a les relacions personals i gràcies a aquesta manera d'intercanviar, de protegir, de promoure, de viure la diversitat. Aquestes jornades de la cultura que ve es van fer a la Fundació Miró, era el març del 2017, i vam anar en aquell moment el tècnic de cultura de l'Ajuntament nostre. Penseu que a la Vall d'en Bas som 3.100 i pocs habitants, però volgudament vam apostar per tenir un tècnic, una tècnica actualment de cultura, precisament perquè creiem, com us deia, amb l'eina que significa, igual que tenim un tècnic d'educació. Aleshores, en aquelles jornades hi vam anar amb el tècnic per escoltar, i es presentaven projectes de Porto, Barcelona, Madrid, Toronto, París, hi havia el director del Sónar, gent molt gran, molt important. I se'm va ocórrer, es va donar a participar al públic, diguéssim, i se'm va ocórrer dir que estava molt bé tot això, però que des del món rural, des de la cultura popular, també val la pena parlar i de tenir en compte, no?, el que significa el patrimoni immaterial, el que significa la cultura popular. I resulta que allà, que era un dels ponents, hi havia en Michael. Se'ns va apropar, ens va dir, vull parlar amb vosaltres. I a partir d'aquí, aquí empieza todo, que se'n diu, i jo per això us ho he volgut comentar. En quin sentit?
Ara no em passa això, perquè no em passa. Ara. Som Vallbas és un projecte, doncs, col·laboratiu, això que explicava a Michael quan parlava en fi, de crear sinergies, no? de treballar plegats. És un projecte col·laboratiu que vam engegar l'Ajuntament de la Vall i a l'Smithsonian, no? I que s'hi va afegir, que molt contents, el Departament de Cultura de la Generalitat de Catalunya. I, a més, després ens va col·laborar, que en Michael l'ha mencionat, el PEOC. El PEOC és el Patronat d'Estudis Històrics d'Olot i Comarca, és comarcal d'aquí a la Garrotxa, la UDG, precisament, la Universitat de Girona, la Universitat Autònoma de Barcelona i l'Institut Ramon Llull. I, per tot, va començar aquesta relació que explicava molt bé en Michael, aquesta relació social. A partir d'aquí, no sé per què no em passa, ara, a partir d'aquí, per què la Vall d'en Bas? És a dir, pels que no conegueu la Vall d'en Bas som un municipi tal vegada un pèl peculiar en el sentit de que som 8 pobles, de fet 7 més 1, posem 8 perquè 8 és Falgars, però som un poble de pobles, que és, perquè us feu a la idea, si li traieu al final de la Rambla de Barcelona, li traieu tot el port comercial i el port industrial i part de Montjuïc, tota la resta de Barcelona ens hi cap a la Vall d'en Bas. Per entendre'ns les dimensions, doncs bé, som un poble de pobles, però que formem un sol municipi. Tenim un teixit associatiu, sortosament, aquesta és la grandesa de les persones, dels nostres ciutadans i ciutadanes, un teixit associatiu molt ric. Tenim més de 50 associacions, tot i ser 3.000 i poc. Sortosament mantenim una important presència d'artesans, d'artistes, de petits productors i de productors més importants. I des del primer moment, en Quim Nadal comentava que Antrona és un centre que vam crear per posar en valor el patrimoni cultural i natural de la vall, de la comarca i del país, i des del primer moment vam tenir claríssim que havíem de conveniar, que havíem d'anar de la mà del món universitari, no? Dels grans generadors que sou de coneixement. I, per tant, tenim convenis amb UDG, precisament, amb l'Autònoma i ara poc convenis també amb la, fins i tot amb la Politècnica. No? I tot això acompanyat d'aquesta dinàmica molt proactiva, molt des del primer moment, per això us ho explicava, amb una entitat, amb un organisme tan prestigiós com l'Smithsonian, que hi fa un petit municipi, un petit gran municipi de la Vall d'en Bas, humil, relacionant-se amb Washington. Doncs mireu, tot així es va anar, no? I és tots aquests components. A partir d'aquí, quins objectius els vam plantejar? Bueno, de fet, ho explicàveu molt bé, un i altre, com veieu, no? Realment, el fet, aquesta metafísica que deia en Quim Nadal, aquest patrimoni cultural immaterial del nostre municipi. Però a la vegada, tot i parlar de la Vall d'en Bas com a municipi, del que estem molt, molt orgullosos, que ens estimem enormement, també formem part d'una comarca que ens estimem, que és la Garrotxa, i per tant, si podíem ajudar a crear, a desenvolupar el patrimoni cultural immaterial de la comarca, doncs en aquest nostre petit gra de sorra podria ajudar a desenvolupar-lo. No? I aquí, per això aquí també, el PEOC, a la seva presència posterior, també és molt important. No? I amb el que sempre hem mantingut una relació estreta per desenvolupar projectes. Avui no toca, però que sapigueu que aviat també amb el PEOC que sortirà a la llum un treball que vam fer sobre la cultura de l'aigua a la vall i el descobriment de més de 43 molins d'aigua a la vall. Això seran figues d'un altre panet. No? Però, en tot cas, el que preteníem, com va explicar brillantment en Michael, aquest procés del que significa la sostenibilitat cultural, no? En tots els sectors vinculats del territori. A partir d'aquí, com ho vam treballar? Vam fer una primera reunió. Aquestes dues fotos que veieu aquí són paral·leles i estan al mateix temps perquè per nosaltres és molt important. El següent, a la vostra esquerra de la pantalla teniu
el que li vam dir la taula d'experts. Li vam dir, no? Aquí hi trobareu doncs, la pròpia Clàudia, de l'UDG, el director del Parc Natural de la Zona Volcànica de la Garrotxa, gent de Drinoc, gent del projecte Pedra Seca, gent del PO, gent de la Universitat Autònoma, també membres de l'Observatori del Paisatge, és a dir, tot una gent experta que ens podien ajudar molt. Ha centrat també ja la part de Turisme Garrotxa i a la dreta, però per nosaltres, a la mateixa alçada, i cadascú jugant el seu paper, les veïnes i veïns de la vall. No? Aquí tenim jo veig la Maria, veig l'Emília, l'antiga directora de l'escola de la vall, veig en Pep Garcia, veig en Joan Allats, en Nisso, és a dir, tot de gent que a vegades, sense saber-ho, contribueix tan enormement al que és la cultura, no? Del dia a dia. No? I, per tant, paral·lelament vam fer aquestes dues taules. A partir d'aquí, què es va fer? Aquí, amb la inestimable ajuda de la Smithsonian, a través d'en Mike i la Txell Martín, que ja ha anomenat el propi Michael, de la Smithsonian, en fi, i vam formar un equip de persones per fer un camp de treball. Hi va haver-hi un total de 13 alumnes, tant de la Universitat Autònoma de Barcelona com de la UDG. Van fer un seguit de treball de camp i aquí també amb la inestimable ajuda que vull nomenar de la Laura Canalies, que és l'actual directora de Cantona i la tècnica, que va ajudar també a aglutinar-ho tot, a contactar amb la gent de la vall, etc. Per tant, com explicava molt bé al principi en Michael, la qüestió és que les escoles s'han de fer en equip tenint en compte tota la comunitat. No? Es va fer una formació aquí a Can Trona, excel·lent, que ens va ajudar. I aleshores, a partir d'aquí, vam començar a fer un primer recull bibliogràfic i es van escollir un seguit de preguntes que no sé si ho veieu massa bé, si no, sí, aquí potser ho podeu veure bé. Aquestes són les preguntes que es van anar plantejant a l'hora de treure la informació, però que normalment, per ho teniu aquí per no repartir-me, normalment es començava per una primera pregunta que deia quin és el teu primer record de la vall? Fossis més gran, més jove, tinguessis 70, 80 anys, tinguessis 15, quin és el teu primer record de la vall? I la darrera i última pregunta que sempre es feia era que com t'imaginaves o com t'imaginaries, com t'imagines i com t'agradaria que fos la vall el 2070? Això estem parlant del 2020, per tant, 50 anys més enllà. Era la manera de començar i acabar, de tancar el cercle, i a partir d'aquí anàvem fent aquest buidatge. Posteriorment, després d'aquest tercer pas, vam preparar uns documents, uns permisos, aquí teniu estudiants, he de dir que estudiants que van posar-hi molta passió, cultura també és passió i entusiasme, i vam fer unes acreditacions, ho vam explicar a la població, es van ajudar aquesta taula de ciutadanes i ciutadans, de veïnes i veïns, i moltes reunions que vam anar fent. I també vam editar aquest tríptic que teniu a l'esquerra, en el que informàvem a cada casa, i aquí hi havia una part retallable en el que ens donessin el permís per enregistrar les entrevistes que anàvem fent. A partir d'aquí vam fer les entrevistes. Es van fer 700 entrevistes, que és una... Jo estic profundament agraït a la gran feinada que es va fer. 700 entrevistes, són 3.100... Avui eren 3.134, ho miro quasi cada setmana. 700 entrevistes són moltes, en tots els 8 pobles de la vall, i només es van fer en només un mes i mig. No? Gràcies també a aquests 20 voluntaris, a la Txell, Xevi, Laura... I aquí veieu diferents moments d'entrevistes, de recerca, etc. Següent pas. Havíem de
intercanviar impressions, no? Un cop acabar les entrevistes, en fi, què és el que sortia, què és el que hi havia, això és una de les sales de Can Trona, aquí torneu a veieu, que jo reconeixo noms i cognoms i persones del nostre municipi, i que abans, diguéssim, de donar resultats, diguem-ho així, primer vam fer un intercanvi d'impressions, sabíem com havia anat, el buidatge que s'havia fet, etc. No? La persona que veieu a l'esquerra és la Txell. Bé, setè pas, aquí ja formalment què vam fer? Va ser fer el retorn. És a dir, un cop tota aquesta feinada, espera que ho amplio, no sé si ho veieu, vam fer aquesta mena de cartell, de petit tríptic, en el que en un cap de setmana hi ha diferents punts de la vall, en Bas, a Sant Privat, a Joaneta i als Hostalets, en els nostres locals socials, vam fer el retorn als ciutadans, no? i als participants. Ho vam fer a llocs diferents i en hores diferents perquè qui volgués i tingués ganes i paciència pogués venir a escoltar totes quatre, perquè es presentaven, aquí ho detallo més, es presentaven el resultat, però a cada lloc, per no fer repetitiu la tornada, doncs es parlava de diferents qüestions, les expressions de la Vall d'en Bas, punts de trobada, la pagesia i el món rural, i el paisatge i la natura. Va? Aquest binomi cultura i natura que després en parlarem. Aquestes fotografies, bueno, són de cada un d'aquests llocs, de cada un d'aquests locals socials i, com podeu comprovar, doncs, en més d'un lloc hi va haver força presència, hi va haver interès. En tot moment vam intentar difondre i explicar totes les fases del projecte. Va sortir a la premsa, a la premsa de les demarcacions de Girona, a la premsa generalista, a la premsa local, fins i tot també a TV3, en fi, a TV Olot. No diem ara per aquí dir, mira que macos que són, que vam sortir per tot arreu, ni molt menys, sinó que sorprenentment l'experiència que vam anar treballant doncs, ens va sorprendre la repercussió que va arribar a tenir i contents que sigui així. I retorno a aquella primera intervenció, us deia que en un lloc on es feia unes jornades parlant de tot el món, doncs reivindicar, no?, aquesta ruralitat, no?, i aquesta cultura popular que efectivament va tenir aquesta repercussió, no? Repensar, com deia aquí un titular, repensar, enraonar l'estil de vida rural. Aquí hem volgut posar, perquè aquest és un la Txell l'ensenyava a cada un de les jornades quan tornàvem, de cada una dels locals socials, i no sé si ho veieu molt bé, però aquests són els temes que van sorgir aquí. Tenim tres colors de verd, el color més fosc d'esquerra a dreta de cada lloc, veieu, és el que pensava la gent gran, el que pensava la gent adulta, entre cometes, i el que pensaven els joves. I fixeu-vos que per nosaltres, i és que és així, a la vall, el tema del paisatge, des del punt de vista més ampli, el tema del que representa per nosaltres el paisatge, ja ho veieu, no? Es va donar que tenia un percentatge altíssim d'interès, de preocupació, de preservació i tots aquests altres inputs, no?, que vam anar recollint. I també fixeu-vos que a mi com a alcalde, permeteu-m'ho dir-ho així, no?, com a ciutadà primer, però com a alcalde, que es donés tanta importància també al món de la pagesia, que és el nostre, i als valors en general, home, que sortissin sense desmereixer en absolut a cap dels altres, bueno, dona la particularitat del nostre municipi. Va? A partir d'aquí, què ha vingut després? Què és el que explicava en Michael, que es va venir un cop volíem fer tot el tema de concretar accions, es va venir la Covid. No? Però, mentrestant, sí que es va crear una pàgina web i s'han publicat articles importants
en el que hem parlat del pas de vivent de Joanetes, del cas d'en Tom, del gran lingüista, el doctor Tom Maria Badia Margarit, que va ser un estiuejant a Sant Privat, que ens va, que això que veieu és el monjo, que ens ho va donar com a llegat en el municipi. En fi, veieu aquí diferents, l'aigat, el 40, no, bueno, no vull llegir tot el que veieu aquí per no fer-me pesat, però diríem que diferents articles que han sorgit d'investigació a partir de tot aquest treball. Molt bé. Després, què s'ha fet? L'elaboració de diferents fitxes de l'inventari. No, ho veieu aquí, suposo que ho veieu, espero. En aquest cas, fixeu-vos, no? Hem parlat des dels sopars veïnals, no sé si ho veieu per aquí, des dels sopars veïnals, expressions molt més nostrades, com la llatissonada, que és una excursió que es busca conèixer el nostre entorn gràcies a una entitat de la vall, conèixer la seva història. Hem parlat de l'ofici de ramader, de les festes majors, de rondalles, en fi, hem elaborat totes aquestes fitxes. No? I això que us deia en Michael, us deia això, fa un moment, no? Fins i tot crec que aquí molt encertadament vam ser capaços de, clar, durant un any, com tots vosaltres, doncs hem pogut bellugar, no hem pogut portar a terme moltes de les accions que ens hagués agradat fer, que haguéssim pretès, no? Que volíem fer tot aquest últim i darrer procés participatiu, que volíem parlar amb la ciutadania, de quines accions havien de fer un cop tota aquesta recerca, no? com es plasmava. Doncs us explicaré un cas concret. I vam fer, en fi, aquest projecte que li vam dir la Covid Express. No? I, bueno, d'aquelles fotografies que veieu gent en aquests locals socials, doncs aquest entorn que ara se'ns ha fet tan bueno, que ha format part de la cultura, també, probablement, que com és el Zoom, no? Però vam fer, com veieu aquí, diferents dies, es van connectar per parlar d'aquests temes que veiem aquí, no? També per mantenir viu tot aquell projecte que anàvem portant. Eh? I déu-n'hi-do la gent que s'hi va anar connectant sortosament, no? I les aportacions que es van fer. I la maleïda pandèmia també expressàvem molts sentiments i com podien canviar les coses. I, per últim, intento seguir-me molt a l'horari que m'han dit, per últim, també des de l'Ajuntament i Can Trona, a partir de precisament de tot el que ha anat sorgint, doncs hem anat treballant en aquesta línia de fomentar les tradicions, de recuperar la cultura popular, i hem fet molts tallers, no sé si ho veieu, però tallers, us ompliu, tallers que tenen la relació d'ensenyar, han tingut una rebuda brutal. Eh? Fins i tot havíem de tancar perquè havíem de per la Covid, no? Per les mesures, havíem de limitar l'aforament i en vores, us ho prometo, o sigui, es tancaven els tallers perquè la gent també té ganes, no? De recuperar, doncs, com es feia el vímet, com es treballava les fibres vegetals, no? Jo veieu, el sabó, el teixit, l'endobotànica, és a dir, menjar de coses que a vegades tallem o seguem, no? Un taller de ratafia que és molt, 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 en fi, és molt nostrat, eh? De tot el país, però aquí en particular. I ara aquest dissabte tenim preparat aquest taller d'endotípia, no? Una cosa molt curiosa. En tot cas, us ho mostrava com a exemple del que a partir d'aquí hem anat treballant i accions concretes més les que puguin venir. I aquí veieu que vam crear també li hem dit quilòmetre avall, no? Aquí, doncs, bueno, hi ha gent del nostre municipi, artesans, artistes, restauradors, que, en fi, allò de promocionar, doncs, allò que ens és proper, allò que ens és pròxim. I precisament ara, amb aquesta nova etapa amb l'Smithsonian, estem començant a treballar properament una iniciativa adreçada per artesans, jo crec que ja ho puc avançar, amb l'objectiu principal de reposicionar els artesans i els petits productors perquè
perquè formen part de l'economia creativa nostra, no? Proporcionar habilitats, proporcionar-los coneixements, poder-los donar suports necessaris per mantenir i reviure les tradicions de les nostres comunitats i, per què no, posicionar-los al mercat. No? I he deixat per al final aquesta foto d'aquí i lligo amb el que deia al principi de tot en Quim Nadal. No? En Quim Nadal parlava de la taula gòtica, no? del físic i el metafísic. Doncs aquesta és la nostra taula gòtica, us explico. Portem temps, arrel de tot això, recuperant fons d'aquí que havien quedat en desús, que s'havien, fins i tot havien parat de rajar i han recuperat la font del gat de Can Bas. Això amb les associacions i amb els veïns, que estem molt contents i orgullosos d'això. La font del Tortonell del Mallol, la font del Romaguers de Joanetes. I aquesta, aquí on veieu, aquest raig que surt i aquesta font empedrada no existia. Us puc ben jurar que no existia. Aquí no hi havia res. S'havia perdut. T'havien perdut, sortia un rajolet d'aigua pel terra i bueno, amb els veïns bueno, vam refer, i amb la brigada municipal vam refer aquesta font. Bueno, primer vam tota una feinada amb els veïns, recordar per on venia la font, d'on venia, per on rajava, i vam entubar, això seria la taula, no?, que deia, i la Laura, que és aquesta, que és de la Vall també, la música, que és músic, ens retornava a la metafísica, no?, els fonts com a llocs de trobada, com a llocs on es feien aplecs, com a llocs on t'anaves a seure, on t'anaves a conversar, on parlaves dels bolets que podies tenir a prop, de la metafísica. No? Res més, amb tota la humilitat és el que hem fet i no puc estar més que agraït a la Smithsonian, a la Universitat, al PEOC, als tècnics, els anteriors, els d'ara, i sobretot a la ciutadania, que sense la participació no pot ser. No pot tirar endavant res. Bé, moltíssimes gràcies, Lluís. No sé si m'he cenyit. Sí, t'has cenyit bé. Ah. I bé, mentre en Jordi i en Toni van preparant el PowerPoint, bé, jo crec que ens has explicat, i després ho comentarem perquè ja hi ha alguna pregunta en el xat, tot un laboratori que heu fet, una experiència que ha implicat moltes capes de la població i, per tant, és fantàstic tota aquesta experiència. La idea del paisatge també molt important, que és un actiu per a vosaltres. Bé, no allargo més. Volia fer una miqueta de temps, però veig que en Jordi i en Toni estan preparats. Per tant, teniu la paraula i moltes gràcies. Molt bé, moltes. Toni, no se't sent. Tens el micro tancat. És un clàssic, això, Si l'obres... Molt bé, doncs moltes gràcies, Aida. Bon dia o bona tarda a tothom i moltes gràcies especialment al campus de turisme i al campus de patrimoni per contribuir a la visibilitat del projecte LIVES. Concretament, el projecte del que parlarem rep el nom de Living Heritage for Sustainable Development i LIVES és el seu acrònim. El projecte LIVES s'emmarca en la quarta convocatòria del programa Interreg Sud-OE i l'Institut Català de Recerca en Patrimoni Cultural és un dels socis. Pel que fa a la resta de socis, el coordinador és el Pol Metropolità del País de Bern, però també al sud de França comptem amb dos socis més, per una banda l'Institut Occità de Cultura i per l'altra la Comunitat de Municipis de l'Alta Garona. També completa el consorci un soci portuguès, l'Agrupament Europeu de Cooperació Territorial, que consta com a soci portuguès, però també treballen amb persones i professionals gallecs. També comptem amb el municipi de Barcelos, també a Portugal, la Diputació de Terol, la Diputació de Burgos, i com a centre de recerca ens acompanya la Universitat Pública de Navarra
especialment del Departament de Ciències Humanes i d'Educació. Així, els territoris amb els que treballem i on centrem les nostres tasques són els territoris vinculats a aquests socis. Aquitània, Aragó, Castella i Lleó, Catalunya, Llenguadot i Rosselló, Migdia, Pirineus, Navarra, o aquest territori vinculat al riu Miño. La conceptualització del projecte es va iniciar a partir de l'evidència de que el patrimoni cultural i material pot generar contextos d'activació identitària, cultural, turística i econòmica, evidentment. A partir d'aquí, el disseny de la proposta prové d'una pregunta: quin paper pot tenir el patrimoni cultural i material en polítiques d'activació en tots els territoris, però especialment en territoris perifèrics o rurals? I sobretot el nucli del projecte es basa en preguntar-nos com es pot socialitzar aquest patrimoni. És un projecte adreçat a la valorització i la socialització especialment. Els reptes són identificar, seleccionar i estudiar les millors pràctiques al voltant de la valorització del patrimoni cultural i material com a motor de desenvolupament local, extreure ensenyaments transferibles a l'espai SUDOE i, sobretot, i voldria remarcar, implicant els sectors locals o regionals, competents en patrimoni cultural i material. Com ho estem fent? Doncs mitjançant la creació de grups territorials participatius. Estem confeccionant un diagnòstic sobre els reptes i oportunitats del patrimoni cultural i material, un mapa d'actors i solucions innovadores dins i fora de l'espai SUDOE, i aquests estaran disponibles a la web del projecte. Desenvoluparem una metodologia comuna per a la valorització del patrimoni cultural i material i també una estratègia adaptada a cada regió i, sobretot, adaptada a les realitats dels diferents territoris del SUDOE. Això on ens porta? Quin serà l'output? Quin serà el producte final del projecte? Ens porta a elaborar una guia pràctica de valorització del patrimoni cultural i material a través d'aquesta diagnosi, a través d'una recollida de bones pràctiques en valorització del patrimoni cultural. I, per tant, el que durem a terme és un disseny de 9 plans d'acció per a la seva implementació. Per tant, amb això el que volem dir és que després d'aquesta fase de diagnosi i primera redacció de la guia de pràctiques, les posarem en pràctica. I, per tant, procurarem experimentar i avaluar aquesta metodologia a través d'uns 8-9 proves pilot, pràcticament una per soci. Sobretot, el que ens engresca des de l'Institut de Patrimoni és connectar amb l'ampli conjunt de professionals amb una gran expertesa vinculats al patrimoni cultural i material. Des de la humilitat que treballem des de l'Institut en aquest projecte, sobretot és aquest contacte directe amb diferents agents del territori, tant a Catalunya com dels socis de l'espai SUDOE. Per no allargar-me més, en Jordi Montlló ara us detallarà especialment la fase de diagnosi. La fase de diagnosi és la fase que estem actualment dins del projecte LAIS. Per tant, Jordi, quan vulguis. El micro, tanco tu. Sí. Ara, moltes gràcies, Toni. També moltes gràcies al campus de l'UdG i també a l'Institut Català de Recerca en Patrimoni Cultural per deixar-me formar part d'aquest projecte tan interessant de cara al patrimoni cultural immaterial. I és un honor compartir taula amb tots els ponents que hi ha avui al matí amb nosaltres. Bé, sí que en aquesta primera fase hem d'elaborar una diagnosi del patrimoni cultural immaterial a Catalunya.
aquest concepte tan nou encara, ara per molta gent, però que de fet ja existia abans, i una diagnosi per veure la situació com està realment en el nostre territori, que seria el de Catalunya, que és el que tractem nosaltres. Per fer-ho, hem buscat un grup d'actors, hem identificat una sèrie d'actors que ens permet i ens permetrà conèixer una sèrie d'experiències interessantíssimes i molt positives que tindrà un resultat i una repercussió amb aquesta guia que serà en aquesta segona fase. Després, també, arrel de les reunions amb aquests actors, identificarem una sèrie de bones pràctiques per arribar a elaborar finalment la diagnosi. Deixeu-me que passi aquí, perdó. Hem creat un grup de treball el màxim representatiu possible i també que es permeti un treball àgil i factible, alguns dels quals esteu justament aquí, el consorci que és Som Valls i la Smithsonian, la Meritxell Martí. També, evidentment, hi ha la Direcció General de Cultura Popular, que em sembla que avui estrena càrrec, estrena directora. Aquí desitgem molta sort. I, evidentment, perquè són l'actor que tant temàticament com territorialment abasta tot o passa per ells bona part de totes les seccions dedicades o destinades al patrimoni cultural i material. També la Universitat de Barcelona, el Museu Etnològic del Montseny, la Gavella, el Museu de la Pesca, l'Ecomuseu de les Valls d'Àneu, el Museu de les Terres de l'Ebre i el Parc Natural de la Serra del Montsant. Ho hem fet intentant que, amb els criteris d'àmplia representació, tant temàtica com territorial, que hi hagi un nivell institucional i un nivell acadèmic dintre dels diferents actors o territoris de sociabilitat del patrimoni cultural immaterial, i també que tingui en compte el patrimoni natural. I per això hem posat dos actors que tenen a veure amb les dues reserves de la biosfera que hi ha a Catalunya, que és el Montseny i les Terres de l'Ebre, i també el Parc Natural de la Serra del Montsant. Encara que cadascú treballi o matisi el concepte de patrimoni cultural i material, pensem que en tot aquest repertori hi ha una màxima representació. Tenim en compte que en el projecte també es parla, i com ha anat sortint en aquestes jornades, que aquest del patrimoni natural, la conveniència de no tractar el patrimoni immaterial com una cosa abstracta, sinó que està vinculada a una sèrie d'altres patrimonis, com pot ser el patrimoni natural, com pot ser el patrimoni urbà, els espais on es desenvolupen aquestes manifestacions, el patrimoni moble i també, com ha dit el Joaquim Nadal i el Michael, aquest patrimoni metafísic, que podríem dir també el patrimoni espiritual. Aquest primer grup d'actors ens ha permès després ampliar la base a partir de, per exemple, la Direcció General de Patrimoni Cultural, tractar amb l'Observatori del Patrimoni Etnològic Immaterial o amb el Consell de l'Associacionisme, que és on s'agrupen una sèrie de federacions i coordinadores de diferents manifestacions d'aquest patrimoni cultural. I, a més, també hem volgut donar pas a investigadors a títol individual i altres institucions, com podrien ser el grup Greta, l'Institut de Patrimoni Cultural Immaterial de Lluís García Petit, el Consorci de les Gavarres i altres, l'Institut d'Estudis Penedesencs o l'Observatori del Paisatge, de cara a que les aportacions de cadascun d'ells pugui fer aquest document unitari de diagnosi del que ha de ser el nostre territori, que anirà precedit d'un estudi sobre la normativa actual a Catalunya del patrimoni cultural immaterial i les polítiques que es realitzen des de l'àmbit institucional o de la Generalitat. Bé, un cop fet aquesta diagnosi o paral·lelament a aquesta diagnosi, també ens ha permès seleccionar unes bones pràctiques per estudiar que ens servirà per treure'n conclusions de cara a aquesta guia. Cada territori que us ha presentat el Toni ha d'escollir una bona pràctica del seu propi territori, en aquest cas Catalunya,
una bona pràctica dintre del territori del Sud-OE, és a dir, tot aquell mapa que dèieu abans, a Espanya, Portugal, Gibraltar, fins i tot Andorra i una part de França, i una part, una bona pràctica que sigui exterior externa, que tant pot ser de l'Àfrica, dels Estats Units, de Sud-amèrica, de l'Àsia, però també pot ser Suïssa, Escòcia o fins i tot França, com veurem. Aquestes tres bones pràctiques, després es farà una selecció per fer un estudi en profunditat d'una sèrie d'una selecció que es farà en conjunt de tots els socis per després fer aquesta prova pilot que us comentava el Toni. Perquè us feia una idea també, quan es parla de bones pràctiques, també s'ha d'aclarir molt, tot i que en la convenció explica, no detalladament, perquè la convenció sempre és molt genèrica i és una cosa positiva perquè dona marge de maniobra amb qui és una bona pràctica. No és, s'ha de diferenciar la bona pràctica per revalorització del patrimoni cultural immaterial amb la pròpia manifestació que vol revalorar. Nosaltres hem fet una tria d'una terna de bones pràctiques que us presento a manera gairebé de primícia, que seria l'espai del peix del Museu de Palamós. Aquí la bona pràctica seria la cultura pesquera i, per tant, la bona pràctica seria l'espai del peix, que no es pot entendre d'una manera aïllada, sinó com fruit d'un procés, però això ja vindrà a l'estudi a posteriori. El projecte Prometeus, perquè també ens hem donat compte que des de la convenció ha portat una sèrie de... o ha activat una sèrie de polítiques, de programes, que han fet revaloritzar això que en dèiem, que en diem a partir del 2003 patrimoni cultural immaterial, però que està tan lligat a la cultura popular que ja existia, a una cultura popular dinàmica on la comunitat pren el màxim sentit, el màxim protagonisme. I jo crec que, de banda a banda conceptual, sobre si és millor parlar de patrimoni material imaginari o intangible, totes les reflexions que han anat sorgint a través o a partir d'aquesta convenció són molt interessants perquè es podrien aplicar d'una manera holística a tot el patrimoni. I potser a partir del 2003, altres tipus de patrimoni que ja feien coses però semblava que tenien potser més dificultat, es podran avançar en el sentit d'alguns conceptes que introdueix d'una manera molt determinant la convenció, com és precisament la participació de la comunitat, això que dèiem de la sostenibilitat i fins i tot el concepte de salvaguarda. Bé, és un parèntesi que poso aquí. El projecte Prometeus, dintre d'aquest projecte més genèric, relacionat amb els focs del Pirineu, hi ha un museu virtual i ens ha semblat que també incideix directament amb alguns ítems que es demana de selecció de criteris de selecció d'aquestes bones pràctiques. I, finalment, una pràctica, un projecte que es desenvolupa a prop de Marsella sobre l'ofici de ceramista, però vinculat en aquest cas a la Provença, hi ha una gran tradició sobre els santons, que és el que denominaríem aquí figures de pessebre, però que ha agafat allà un caràcter més enllà del propi pessebre i ha adquirit el valor d'identitari d'una comunitat concreta. Aquest és un projecte també integral on hi ha diferents factors que tenen a veure amb el turisme, amb el producte local, amb la formació i l'aprenentatge i també amb el patrimoni perquè tenen un museu i també hi ha la recerca i la documentació al darrere, així com una sala d'exposicions, gastronomia, etc. Això és una miqueta, a mode de primícia, les bones pràctiques escollides pel soci de l'Institut Català de Recerca en Patrimoni Cultural. Tot això, per a una segona fase, elaborar aquesta guia metodològica per la valorització del patrimoni cultural i material que pensem que pot servir més enllà de fer un projecte, desenvolupar-lo i deixar els materials penjats a la web, sinó que pot anar molt més enllà i que tota aquesta xarxa que estem establint a través dels diferents actors i d'aquesta metodologia, si més no, a nosaltres l'Institut té la intenció de que
segueixi, que repercuteixi en futurs projectes. Perquè l'Institut el que vol fer és no suplir mandats, sinó tot el contrari, ser un recolzament i un suport i una eina més per la quantitat d'actors que a Catalunya es dediquen al que ara en diem patrimoni cultural i material. Una sèrie d'actors que han tingut una mostra molt petita però molt representativa avui i que, com deia l'alcalde, una de les coses que caracteritza és la passió. Per tant, el més important crec que ho tenim guanyat. Finalment, en una tercera fase es realitzarà l'experiència pilot de valorització del patrimoni cultural i material i, perquè no sigui dit, hem intentat complir escrupolosament els 20 minuts. Després, si voleu fer més preguntes, penseu que és un projecte que està tot just en la primera fase i que té previsió de finalitzar el 2023. Per qualsevol cosa, aquí teniu el correu electrònic del projecte i moltes gràcies. Bé, moltes gràcies, Jordi, Toni, i a més també us heu cenyit escrupolosament el temps. Bé, doncs disposem d'uns bons minuts encara per fer diàleg, per obrir el torn de preguntes, de qüestions. Si voleu, no sé si Lluís, Michael, si Quim Nadal també voleu obrir càmeres i així doncs podem interactuar més i bé, fa l'efecte doncs, que els membres del públic també poden ara, en aquests moments, si no m'equivoco, doncs aparèixer visibles. Per tant, algun diàleg, preguntes creuades a tres bandes, com vulgueu. Jo crec que han sortit coses molt interessants. Hem vist tres experiències que segurament comparteixen una idea molt forta i necessària, que és sí o sí la implicació de la comunitat local i, per tant, l'activació dels agents, de la diversitat d'agents és necessària per a aquests projectes. De fet, el patrimoni cultural i material no és res sense aquesta comunitat portadora, que en diem, i, per tant, doncs, han de ser presents en aquestes experiències. Aquests vincles, aquestes possibilitats del patrimoni cultural i material com un element per reforçar o per fer reaccionar qüestions d'identitat, de pertenença, de vincles entre aquests membres de la comunitat, de cohesió social, també, doncs, com explicàvem, i, òbviament, per contribuir a activar relacions o qüestions econòmiques que beneficin, doncs, òbviament, els sectors, la vida de la gent d'aquestes comunitats. I, en fi, aquest patrimoni com un element de creativitat, lluny d'entendre'l com una qüestió estàtica o fossilitzada o com una cosa fins i tot anacrònica, doncs el patrimoni cultural immaterial és un bé constantment que es crea, que es canvia, que és actiu i que, per tant, l'hem de fer viure. Tots aquests projectes jo crec que ens posen almenys aquestes qüestions damunt de la taula. Bé, qüestions. No sé si voleu vosaltres mateixos fer-vos comentaris. Vaig mirar en el xat, sí que hi havia una qüestió d'un membre, d'un assistent, que feia una pregunta a Michael, en Lluís. Diu, el procés de sostenibilitat cultural pot contribuir a fer aflorar, a valoritzar el patrimoni, els records, les tradicions que fins al moment no es valoraven prou per part de la pròpia comunitat local, per exemple. És a dir, com aquests projectes ajuden a posar en valor coses que potser doncs, no eren prou apreciades. Em pregunto, diu aquesta persona, que per cert posa espectador anònim i per això no la menciono pel nom, em pregunto també si aquesta descoberta del patrimoni menys valorat acaba sortint de manera espontània o es dirigeix, es busca explícitament des d'aquest procés de sostenibilitat cultural. Michael, crec que tu mateix feies algun comentari en relació a això. No sé si vols compartir-lo en veu alta. Sí, gràcies. La pregunta és molt important i interessant. Bueno, la nostra forma de feina implica un procés democràtic i això afavoreix les expressions més populars. Però el procés en si provoca converses i reflexions dintre la població i altres grups més petits o individus
poden aprofitar de la conversa i de la reflexió per insistir en abocar per una expressió menys popular o menys valorada que a aquest grup o aquesta persona importa molt. O sigui, des de la meva perspectiva, hi ha dues processos. Un procés és l'avantament de reflexió i visibilitzar el món del patrimoni material. Les reflexions generen diferents respostes al nivell institucional, com a l'Ajuntament de la Vall d'en Bas, o a l'individu, a un grup local dintre una poble. Gràcies, Michael. Veig que hi ha una altra pregunta i en aquest cas dedueixo que fa que la pregunta és per els membres del projecte del LIFES. Demana quin tipus d'actuacions teniu previstes portar a terme amb aquestes proves pilot i si es pogués donar algun detall, Jordi i Toni, sobre aquesta qüestió. Sí, això respon a la tercera fase i vindrà determinat per la guia de bones pràctiques. Hi haurà un dels socis que haurà de determinar la metodologia i cada soci ho implementarà en un projecte escollit dins del seu territori. Però es deduirà a partir de la realització de la metodologia i dels ítems que es proposin. Per tant, està estructurat però està pendent de detallar. Sí, només afegir el projecte té una durada, que potser no ho hem dit, Jordi, però té una durada de 3 anys i ara estem a l'inici del projecte en aquesta fase de diagnosi. I potser remarcar que després d'aquestes proves pilot, els resultats s'incorporaran a la guia metodològica. Tot dependrà dels resultats de la mateixa diagnosi, de la primera redacció de la guia metodològica per adreçar aquesta prova pilot cap a un destí o l'altre. Per tant, això, la metodologia i les característiques de les proves, des de bon principi es va determinar que s'acabaria de tancar un cop tinguéssim la diagnosi i aquesta primera redacció de la guia. Perfecte. De moment doncs, encara no podem donar una resposta tancada a aquesta qüestió perquè, de fet, com bé indicàvem, aquest projecte doncs, està en els seus inicis i, per tant, doncs, tot això s'anirà treballant més endavant. Més qüestions? Veig que en el xat ara mateix... No sé si... De fet, podeu aixecar la mà o podeu intervenir i us anirem donant paraula també... Una qüestió amb Michael, reforçar aquesta qüestió de la cohesió social dins el procés de sostenibilitat cultural. Heu aplicat aquest procés, per exemple, en zones de conflicte, per exemple, en zones de conflicte armat o en altres tipus de contextos amb fractures socials? No sé si ha estat així, si ha estat així, doncs, el repte, m'imagino, deu haver estat encara superior, Michael. Sí, l'hem aplicat a la Xina, realment, amb grups minoritzats i realment amb la cooperació del govern o d'organismes del govern. És molt interessant l'atenció a la Xina entra una actitud de fer tot igual, tot hanificació del país per un costat i a l'altre costat una tendència d'apreciar molt les diferències culturals locals.
i les minoritats. És sumament complexa, òbviament, i vam utilitzar diferents aspectes de la cultura immaterial, més que tot l'artesania i llenguatge. Curiosament, hem pogut, bueno, el centre va poder desenvolupar tallers amb diferents activistes en la llengua tibetana per compartir habilitats i tot això. Molt interessant, perquè esperàvem que no hi havia possibilitats, però al final era factible. En fi, no hem, fins ara no hem arribat a un lloc on hi ha conflicte obert per fer-ho, però hem contemplat això. No, mai hem arribat, però ho hem contemplat i penso que funcionaria. Déu-n'hi-do. Crec que en Jordi Molló tenia la mà alçada. No sé si... Sí. Jordi. És una pregunta que tant pot ser pel Michael com per la Txell Martí, que també està aquí. No ho he dit abans també per cenyir-me el temps i por a passar-me, però que escollíssim el seu projecte no és casualitat, és també perquè ens anava bé, tant a nivell metodològic, veure la visió externa de Catalunya des de fora i aplicar una metodologia potser diferent a la que expliquen altres actors a Europa, no? I la pregunta és una miqueta dir que, clar, evidentment, pandèmies a part, això és un procés obert que en algun moment també s'ha d'acabar. I quin és el paper de les institucions que desenvolupen aquests tipus de projectes que, evidentment, es fonamenten en la comunitat? Quan és el moment de deixar el projecte i què es deixa perquè aquest projecte continuï endavant sol, sense l'acompanyament? Txell, vols respondre? Meritxell, Michael. Palvats. En aquest moment, és a dir, el moment és quan el projecte o quan el procés del projecte, jo crec, ja hi ha hagut una intervenció, hi ha una sensació de que la comunitat està intervenint de manera directa, com ara mateix amb la recuperació de les fonts, en la comunitat, és a dir, que ja està tenint un impacte, és a dir, ja hi ha una necessitat de dir, hosti, la vall està plena de fonts i n'hi ha moltes que ja no sabem per on passen i hi ha molts propietaris doncs, que tanquen propietats i llavors com ho recuperem això? És a dir, doncs una d'aquestes sensacions és, o sigui, un d'aquests moments, per exemple, és això, la comunitat ja veu aquesta necessitat. Evidentment, als Estats Units hi ha una expressió que diu el peix el pots tenir a casa 3 dies, però després ja fa pudor, no? És a dir, un ha de saber quan ha de marxar. I quan tenim la sensació de que la comunitat ja tira per si sola, és a dir, ja té una necessitat de... o ja se sent gestor del seu propi patrimoni immaterial, endavant. Vaja, aquesta és la meva resposta, Michael. Sí, estic molt d'acord. A més, em sembla molt important que la idea ideal és que la comunitat en si forma un equip d'alguna forma, sigui de l'Ajuntament o sigui de voluntaris, dintre una entitat que ja existeix o fora, però un equip local, un grup local, una part de la comunitat, que pot ser un motor per als canvis. O sigui, en anglès l'expressió de take ownership és molt important. No sé com expressar-ho en català, disculpi. Però la idea és això, que la gent al final, la comunitat, membres de la comunitat en si, deu
aprofitar i aprofitar del procés i agafar el procés ells mateixos i elles mateixes. Gràcies. Però ara, sí, però ara imaginem que passa al revés. De fet, hi ha una pregunta en el xat que planteja justament el contrari, no? Quan aquesta comunitat local doncs, no s'implica, fins i tot doncs, presenta una indiferència, un rebuig, diguem-li com vulguem, no? En aquesta qüestió. De fet, la pregunta us la reprodueixo. Diu, quina estratègia s'ha de seguir? És a dir, com ens hi posem quan un projecte de gaire col·laboratiu i de cocreació no té aquesta acceptació de la comunitat local? De quina manera, amb quines metodologies s'intenta atraure l'interès de la gent del territori? Suposo que no sóc ningú per contestar-ho, però suposo que això és un fet pràcticament habitual o natural, no? Sempre hi haurà aquella part de la comunitat que no mostrarà cap mena d'implicació, d'interès, que fins i tot hi haurà reticències. Per tant, probablement no hi ha fórmules màgiques, però què es pot fer, no? En aquest sentit per ser suggerents, per aconseguir aquesta implicació que és cap on hem d'anar. No sé, Meritxell o Michael, o des de Lluís mateix, Toni, Jordi. A veure, jo et diré, no oblidem que en el cas de la Vall hi ha més de 50 associacions. Això també explica moltes coses. Amb això què vull dir? Jo dubto que ja sigui seguríssim que a tots els llocs del món, a tots, per més o més petits que sigui, hi ha gent motivada, hi ha gent que fa coses de forma anònima, segur. I, per tant, per tirar endavant aquestes qüestions hem de tenir en compte les persones en qualsevol procés. Quan una persona se sent implicada, se sent escoltada, és quan t'impliques, no? Quan una cosa te l'estimes, t'impliques més encara. I de vegades és tan simple o tan ximple, pot semblar, com escoltar el que t'explica un avi o una àvia de quan anava no sé on. O potser és tan senzill com jo què sé, organitzar una xerrada. És a dir, jo crec que moltes vegades el que hem d'escoltar és a la gent. I no ho he dit jo, que no som ningú. En aquest context aquí hi ha gent que ens sabeu molt. Però recordo, no?, les paraules que comentaven tant en Michael com en Nadal, que les coses comencen per les relacions personals, no?, per la sociabilització. I, per tant, jo insisteixo, segur que hi ha llocs, per la que sigui, que tenim més o menys activitat social, però jo estic convençudíssim que a tot arreu, vaja, sempre hi ha gent amb ganes de fer coses i explicar-te coses. I l'importància que hi ha és que hi hagi aquest entusiasme, que hi hagi aquestes ganes de fer. De vegades ho podràs dirigir més i de vegades aniràs a remolcs. En el nostre cas, el tema de les fonts és com molt paral·lel. Neix primer aquí, als 8 pobles, aquí a Sant Esteve d'en Bas, per un grup de gent, s'implica una associació, ens impliquem nosaltres, en fi, la de Sant Privat ha vingut més per aquest altre procés. Bueno, però és implicar les persones, no?, que tenen una saviesa brutal. Jo potser ho explico molt simple, però ho veig així. Pues és l'efecte tractor, no? M'imagino que algú tibi i que després doncs, altres puguin anar al darrere i amb aquesta... No? I així és aconseguir doncs, que si hi ha grups de població que no estan tan animats, doncs, si veuen figures que estan més implicades, doncs, potser així es podran animar-se, podran seguir aquest efecte tractor. En el cas de Som Valbas hem dissenyat cada activitat amb la idea d'incrementar, augmentar la participació i el compromís comunitari. O sigui, per al mapeig, la Txell ni jo hem fet el mapeig sols. La idea era involucrar estudiants. Cada vegada que hem visitat una família, hem deixat la famosa follet explicant la cosa. I
això provocava converses dintre les famílies i a vegades les altres membres de les famílies trucaven per a participar-hi. O sigui, hi ha estratègies per implicar la major part de la comunitat en algun aspecte del procés. No vol dir que cada persona serà portador d'una tradició de patrimoni immaterial, però implica visibilitzar el patrimoni i provocar diferents eines perquè la població pot interactuar amb ell. D'això se'n diu fer xarxa. Fer xarxa, exacte, sí. És que és xarxa, tots són nusos. Sí, sí, sí. Sí, sí. Provocar que aquests nusos es trobin, no? Que la xarxa no estigui trencada. Sí. Sí. No, perdó, no sé si t'he interromput, Michael. No. Si no, Toni tenia la mà alçada, gràcies. Jo volia també afegir una cosa, perdona. Però jo crec que, a part del que ja han dit en Lluís i en Michael, relligar-ho amb un mot que ha fet servir en Michael al principi de la presentació, que és el benestar. Anna, jo crec que una de les maneres d'aconseguir que la comunitat s'impliqui és si la comunitat veu que hi haurà un impacte a nivell de la seva qualitat de vida. Perquè tots ho volem, tots volem estar més bé, tots volem estar més còmodes, tots volem que els nostres espais comuns siguin agradables. Aleshores, quan et comences a adonar, que comences a explicar-te i les teves històries tenen un impacte en allò que està passant i en com l'entorn es reconfigura ell mateix, això té un impacte que de sobte tots diem, jo també vull ser-hi, jo també vull participar. Llavors, jo crec que una de les estratègies que és sempre parlar o entrar des d'aquesta perspectiva de benestar, Anna, és una gran cosa. O ens ha funcionat molt bé, com a mínim. Gràcies, Meritxell. Toni, si vols. Sí, la Meritxell m'ha fet una bona introducció del que volia comentar ara en relació amb com pot participar la comunitat en projectes com els que han sorgit en aquest seminari. I molt bé, la Meritxell parlava d'impacte o de beneficis. I per aquí anava la breu intervenció que volia aportar. Sobretot, penso que un projecte, moltes vegades, i per temes pressupostaris, doncs s'adreça directament al seu objectiu, ja pot ser un procés d'inventari, de recerca multidisciplinar, etc. Però penso de la importància, precisament, en relació amb el que deia la Meritxell, d'intentar incorporar a l'equip altres perfils, sobretot per comunicar i difondre. I per això ho vinculava amb els impactes i els beneficis dels que parlava la Meritxell. Això ho trobo que és essencial en qualsevol projecte, perquè, ja dic, en moltes ocasions, per temes pressupostaris, evidentment, dediquem els esforços als objectius directes del projecte. Però ens costa encara comunicar, i especialment a gent vinculada, no vinculada a l'àmbit, quins són realment aquests impactes i aquests beneficis. I, per tant, caldria posar més pes en aquesta comunicació directa, difusió general del que és la pràctica del patrimoni material, els beneficis que comporten, les relacions amb la identitat, les relacions amb la conservació del patrimoni cultural, material i immaterial local, sobretot amb aquesta activació identitària, cultural, i que també pot tenir altres tipus d'impactes com l'econòmic o el turístic. Jordi, si vols. Sí, gràcies, Toni. I acabem amb el Jordi. I de fet, hi ha un comentari d'en Michael justament per tu, Jordi, pel projecte LIFES, que tant de bo, no? Es puguin incloure descripcions, que en la metodologia del LIFES es puguin incloure descripcions de les diferents estratègies d'aquest compromís comunitari del que estem parlant. Jordi, fem la teva intervenció i si no hi hagués res més, amb aquesta ja acabaríem per cenyir-nos doncs, en aquestes dues hores que portem treballant.
Quina responsabilitat acabar això, eh? Però bé, bueno, era agafar la paraula de la Txell, que m'ha agradat molt el que ha dit, perquè jo quan estudiava va venir un professor conegut, ara, però que ens va explicar una cosa que em va... que ho repeteixo jo als meus estudiants, eh? El patrimoni ha de servir per fer-nos més feliç. No? Ha de servir per millorar el nivell de vida, el que en diem qualitat de vida, però no només econòmic. Aquesta sostenibilitat no ha de ser només econòmica, que també ho pot i té les seves repercussions, sinó cultural, social, etc. Tots aquests valors que anem repetint, però és que ho repetim perquè és així. Hem de convèncer tothom que serà bo per ells. Eh? Hem d'ampliar això, d'ampliar la base també en el patrimoni. Hem de portar que tot és una causa que ens concerneix a tot i que no només concerneix a quatre erudits o quatre savis o que estan a les seves aules, sinó que ens afecta des de dintre casa, des del moment que sortim del portal de casa al carrer. Per tant, i agafo també les paraules de l'alcalde, del Lluís Amat, que em deia que l'important invertir en educació i cultura, perquè és la base de tot plegat. Eh? I que si no hi ha una gran base que ho reclami, des de dalt difícilment faran cas, perquè sempre hi ha prioritats, altres prioritats. Per tant, tot plegat forma part d'aquest objectiu, que és el del patrimoni en general, eh? Perquè aquí ja no m'agrada separar entre immaterial, cultural i natural, sinó patrimoni cultural holísticament parlant. Eh? Ja està. Jordi, fantàstic haver fet aquesta conclusió o aquesta defensa de la idea del patrimoni cultural immaterial o en fi, eh? Jo també sóc de les que penso que aquesta divisió, aquesta dicotomia entre material i immaterial no ens ha d'obstaculitzar ni en el terreny de la gestió ni en el terreny més, diguéssim, intel·lectual, eh? El patrimoni cultural com un, que sigui percebut o que sigui associat com un element doncs, de benestar, com un element doncs, que ens faci feliços, com un element que ens doni sentit de pertenença també i que, en fi, que sigui percebut, que sigui associat a una qüestió doncs, de progrés i de benestar. Jo crec que amb aquestes paraules d'en Jordi, que ha recollit una miqueta, podríem posar doncs, final ja en aquesta sessió. Veig que no hi ha més comentaris ni més mans alçades. Estem ja a les dues hores de treball i, per tant, doncs crec que moltes coses al tinter, òbviament, eh? Perquè tot plegat doncs, ha sigut compartir unes experiències, uns coneixements, escoltar-nos, però segurament ens queden moltes coses pendents i està bé que sigui així. Eh? Està bé que, òbviament, no quedi tot tancat ni tot resolt, sinó que justament doncs, continuem fent xarxa, continuem creixent, continuem aprenent i relacionant-nos els uns amb els altres i entenent la importància del patrimoni cultural material com un actiu, com un element doncs, important de les nostres comunitats. Aleshores, bé, sense pretensions de fer conclusions tancades, com us anava dient, sí que el que hem de fer és agrair, sobretot la gestió, i aquí no sé si la Clàudia, l'Anna, des dels campus doncs, volen prendre la paraula, són les anfitriones, són les organitzadores d'aquest acte en el que l'Institut de Patrimoni ens hem sentit molt ben convidats i amb molt de gust hem participat. No sé si voleu parlar vosaltres o tanco jo directament la sessió amb aquest agraïment a totes les persones que heu assistit, aquests participants, esperem doncs, que hagi estat del vostre interès, que hagueu pogut recollir aprenentatges, idees. Un agraïment, Michael, des de l'altra banda de l'oceà, per l'esforç, per estar aquí, per connectar-nos en aquest concepte global i local. L'alcalde Lluís Amat, els companys Jordi i Toni, per presentar-nos aquest projecte que estem iniciant des de l'Institut, el projecte LIVES. Bé, un cop més, els campus sectorials per l'organització, per l'interès, per aquest treball de connectar la societat del coneixement, la universitat amb el territori. I bé, si us sembla, ho deixem aquí. Sabem que aquestes jornades doncs, estaran a la xarxa, estaran al canal de YouTube dels campus sectorials. Per tant, doncs, sí, veig que la Clàudia té la mà alçada i jo callo que sigui ella doncs, la que tanqui les sessions. I moltes gràcies. No,
No, era per agrair-te a tu també la col·laboració, en... no sé si em sentiu, agrair-te a tu també la presència i la moderació de la sessió, bueno, a tots els ponents, als assistents per ser-hi, i res, molt contents que hi sigueu i us volíem convidar també a la sessió del mes següent, que tindrà lloc el dia 14 de juliol a les 11, on parlarem de xarxes, rutes i itineraris patrimonials. I, per tant, en breu tindrem tota la informació disponible a les nostres webs i per Twitter. I res, gràcies per ser-hi. Moltes gràcies. Jo reitero les paraules de la Clàudia. Moltíssimes gràcies per haver intervingut avui i per haver-nos acompanyat una vegada més de tenir una altra sessió dins el cicle de Noves Mirades. Gràcies. Molt bé, gràcies a tothom. Bon dia. Adéu.